d'Alcora són les que estem veient ara davant de la llotja d'autoritats. I don Barberà, jo agrair-te el ratet que has estat així en mi fent arribar pues, tots aquests comentaris a la gent que està a les seues cases. Jo sé que t'estan esperant dos homes molt importants en ta casa. Sí. Sobretot el que més me necessita, que és el meu fill. Jo, pues eso, agrair-te un any més. L'any que ve la part històrica negociamos ya que queda grabado. Moltes gràcies per la vostra invitació i a gaudir les festes. Tu ja saps que així tens la teua casa i que només tingues mono de micro que pots vindre com vulguis. Moltíssimes gràcies i tu també a gaudir en el peque ho intentarem, a tots els puestos, no? I si la l'ofrena, Víctor, enguany? En principi sí la frena, però també pel matí. Pel matí estarem atents. En Satia. I el pregó infantil també. El pregó infantil també el veurem? Sí. També estarem atents. A mi, també, home, i al carro, suposo. Si se deixa vestir, ja ho veurem. Això ho veurem el dilluns. Ho veurem el dilluns. Estarem molt atents, que no me passe com en el portal, que se me passe de alt i que no el veig. Estarem molt atents a Víctor i a l'Idon Barberà. Moltíssimes gràcies i jo faig el canvi de convidats. Mentre se prepara esa comida de l'Idon Barberà, pues donem pas a Javier Roig, que s'està d'així un moment, estarà així, i li tinc que fer la pregunta obligada, no? Què tal la primera mascleta? A veure què ens diu. Continuem gaudint amb les danses d'Alcora mentre se'n va l'Idon i ve Javier Roig. Des de l'organització ens diuen que la reina de les festes ja ha feticida al principi del pregó, per tant podem anunciar que una horeta és el que resta per tal de veure-la aparèixer així davant de la llotja d'autoritats. I mira, finalitzant el ball del grup de danses d'Alcora, pues jo ja tinc així preparat a Javier Roig, el tercer i últim convidat comentarista d'aquesta retransmissió del pregó.